Nosaltres no vam anar al Parlament ni a ocupar poltrones ni a formar part d'un ecosistema polític neutre ni a engruixir les files de l'autonomisme. Nosaltres no vam anar a fer res d'això. Nosaltres vam anar allà a marcar el territori de l'independentisme català, a res més que això. Heu vist que n'hi ha hagut dos candidats que caldria tornar a P3. Un perquè, en el moment que escriu uns numerets, amb una lletra, amb uns números, que francament, per a sumar 400 més 50 més 50, 500. Bé, xaval, vas bé. Vas bé, passes de curs. Passes de curs, no sé si de l'escola Bressol inicial o de l'escola Bressol de segon grau, perquè ja m'he perdut una mica amb tot això. I després una altra en la que ja s'ho porta de casa, ben preparat, ben fet, van, tot això, i fa, i la suma de tres números, tres, no suma. I dius, home... I ara els convergents semblen Braveheart. Ara sembla que són els més independentistes i parlen del PP com el seu enemic històric. Quan han pactat 13 de les 15 lleis que s'han fet en aquesta última legislatura i han pactat els dos pressupostos. Això és el que han fet aquesta gent.